El servei de préstec de llibres és dels més coneguts dels que ofereixen les biblioteques i continua creixent any rere any. Només durant l'any 2013 les biblioteques del Vallès Oriental han fet més d'1.027.000 préstecs, 32.000 més que l'any anterior. A la comarca hi ha 26 biblioteques. Una de les més noves és aquesta, la de Bigues i Riells, que just aquest mes de maig compleix 3 anys. En aquest temps també s'han incrementat els préstecs. Llavors, gent que abans no s'ho pensava i es comprava el llibre que bueno, la darrera novetat se la comprava, doncs ara tu mires una mica més i potser primer vens a la biblioteca, consultes el document i si t'ha agradat tantíssim, pues, òbviament te l'acabes comprant. No? Això no vol dir que la gent no compri o no consumeixi cultura pagant. Gairebé la meitat de la població del Vallès Oriental és usuària de les biblioteques. La xarxa de biblioteques de la Diputació compta amb més de 170.000 inscrits, un 42% de la població. A Bigues té una mitjana de 150 usuaris al dia. S'ha anat consolidant, doncs, com tot equipament cultural, cada vegada tenim més usuaris. El perfil que teníem en un inici era sobretot jovent, l'efecte novetat es va notar molt, estaven desbordats de canalla. A hores d'ara continua venint molt jovent i molt nano d'escola i d'institut, però cada vegada més ens trobem que l'efecte biblioteca es va ampliant i va venint gent de totes les edats. Al llarg de l'any 2013, més d'1,5 milió de persones han visitat les biblioteques de la comarca.